Bé, ja veieu que, segons diuen les notícies, el Sindicat Unificat de Policia ha denunciat el mosso independentista perquè s'han sentit ofesos quan els han dit terroristes uniformats. És curiós perquè aquesta gent no ficava la mateixa empenta en denunciar aquells policies nacionals que anaven amb un autobús cap a Catalunya, a cridar por ellos. Tampoc denunciaven aquells policies de Calella que orinaven sobre de la gent o que traien pistoles pel balcó. Tampoc no denuncien aquell guàrdia civil de l'Ajuntament de Palma que ara, a base de les seves mentides, reclamen 200.000 euros de multa a una dona per voler parlar en català. Perquè aquesta és una altra, les persecucions que fan cap a la llengua catalana. Aquesta gent, al dir que es trobin una persona que és de Perpinyà i li diguen en espanyol i només parlés català i francès, què dirien? També l'obligarien a parlar en castellà? Perquè aquesta gent està vulnerant la seva Constitució que tant defensen, perquè els ciutadans de les Illes Balears, de Catalunya i el País Valencià tenen el dret a adreçar-se a l'administració pública en la seva pròpia llengua, cosa que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, alguns, estan molt habituats en saltar-s'ho. Però vaja, estem parlant dels cossos de policia que van venir aquí a pallissar gent. Estem parlant dels cossos de policia protegits per Marchena i companyia que en un judici no se'ls pot preguntar sobre un compte del senyor Tácito. Estem parlant d'aquest tipus de policies, de la policia espanyola, d'uns policies que no tenen cap problema en inventar-se que una baralla de bar es converteix en terrorisme i que els jutges els hi comprin el relat i tanquin a 8 joves innocents perquè, a més, hi havia vídeos en els que demostren que el Guàrdia Civil no va marxar d'allà amb una sola rascada i tanquin uns pobres innocents per una baralla. I els acusen de terrorisme. Aquest és el que passa a l'estat espanyol. Ara, això sí, després tenen elements com els de la manada i no passa res. Aquesta és la realitat de l'estat espanyol i d'una part de la seva policia. Però vaja, després ens estranyem que guanyin les eleccions del sindicat més afí a Vox, el que era Jusapol, i que tinguin elements com en Jandro León, que van fent les seves. Ja sabem que estem desprotegits, perquè l'estat espanyol i els seus poders aniran a totes contra nosaltres. Però què hem de fer? Hem de callar? No hem de dir res? Ens hem de mossegar la llengua? Doncs jo seguiré parlant. Jo i molts altres seguirem parlant. Perquè la policia espanyola no ens fa por. I vés a saber si aquesta gent doncs, algun dia, doncs, com que no ens poden enganxar per cap altra banda, perquè hi ha una cosa que es diu llibertat d'expressió, com el que va passar amb l'aeroport de Girona, que, segons la jutgessa d'Olot, va dir que era llibertat d'expressió i que el senyor, el fiscal Pillado de Girona, no va acceptar i ho va recórrer. Doncs resulta que no ho accepten, això. I es permeten el luxe doncs, de citar-te les seves dependències per intimidar-te i per quedar-se els teus telèfons mòbils sense cap ordre judicial, que per cert ja porten un any i un mes amb els telèfons mòbils. I no els han tornat, però com que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional poden fer el que els dona la gana, perquè estan protegits per Marchenes, Llarenas i altres jutges, doncs aquí hi ha un poble que té un tracte com el tracte que poden rebre les colònies. El poble català doncs, rep un tracte que és menyspreat per les institucions, és menyspreat pel sistema judicial, és menyspreat pel sistema policial espanyol i no passa res. Doncs potser ja seria hora de dir prou i de sortir a plantar-nos, perquè la gent de Hong Kong està lluitant pels seus drets. I nosaltres ho estem aquí mirant amb un lliri, dient, ostres, doncs va, diàleg. Diàleg amb qui? Amb el de Finestrelles de l'altre dia? Diàleg amb aquesta gent, de debò. De debò penseu que podem dialogar amb els espanyols, amb aquells que anaven aplaudint els policies al crit de por ellos mentre venien cap a Catalunya, mentre els policies traien banderetes espanyoles per la finestra? De debò penseu que hi pot haver diàleg amb aquesta gent? Amb el PSOE del 155? Amb Ciudadanos? Amb el PP? Amb Podemos, que quan ha dit que si era necessari renunciar al dret a autodeterminació català que hi renunciaria, de veritat? Jo el diàleg no hi veig de cap manera amb l'estat espanyol. Bàsicament perquè ells sempre utilitzaran la justícia, que col·loquen els jutges quan volen i on volen i ho denuncien quan els hi dona més la gana que per fer el que ells volen que qualsevol altra cosa. Mireu, el Tribunal Constitucional ha donat la raó respecte a la llei de presidència que es podia fer la investidura telemàtica i el Constitucional ni ho publica. Ara, el Constitucional a l'hora de fer complir resolucions a Catalunya és el primer i els espanyolistes, venga, a complir Catalunya! Però resulta que els espanyolistes, els del PP, porten més de 20 sentències del Constitucional incomplertes i ningú els hi fa complir. O sigui, els tribunals són vàlids per uns però no pels altres.
una mostra més de que la transició a l'estat espanyol no va existir, que va ser una farsa maquillada per seguir cobrant subvencions de la Unió Europea com a país pobre que eren, com a país que sortia d'una dictadura, i això s'ha d'amagar una miqueta. Aleshores s'ha d'amagar una miqueta. Ja va veure en Cayo Lara. A mi em van criminalitzar també per un vídeo dels andalusos que parlava sobre el PER. Doncs resulta que en Cayo Lara va dir que si marxàvem nosaltres no podíem pagar el PER, els andalusos, i no podien rebre les subvencions, i no podien sobreviure amb el seu sistema de vida actual. I això ho va dir-ho a la Palma del Río. Doncs per mi, per un vídeo, per unes declaracions similars, a mi em van crucificar, s'ho van inventar, van dir als mitjans que jo havia dit que els andalusos eren uns mandrosos, etc. És el que passa quan tens un sistema mediàtic, judicial, quan tens tots els poders alineats en inventar-se i fabricar mentides contra un moviment per desprestigiar-lo. Però som més forts i guanyarem. Visca la República de Catalunya i Aran.